Avui som a Vilanova i la Geltrú i vinc a pipejar una miqueta a mirar què hi ha de novetats de llibres aquí, a Tres Tintes. Anem! Aquesta és una nova necessitat vital després de llegir-me Gent normal. On ets món bonic? No ho sé, però segur que el món serà zero bonic i necessito llegir això que serà un drama. Aquest, si no l'heu llegit, és increïble. Recomanació de la casa. He trobat aquest, La ciutat de les dames, de Cristina Pizan, que diu que és el primer no és no de la història i em crida molt l'atenció, no sé, pel que sé d'ella, de la carrera i tot. Un llibre d'un coniller, a taula. Oh, goril·la, pingüí, un cor marí, un os. Nova necessitat. Perfectament imperfecte. Aquest l'he vist ressenyat i pinta bé, I a més, el que jo vull, espai, lletra gran, home, que jo pugui llegir una miqueta. Doncs ja està, perquè si no ens tiraríem tot el dia mirant llibres, però ja hem vist novetats. I vosaltres, quines novetats esteu mirant?